Thank you.
González, Rostisseria L'Olla, Raquel Doblado, Garden Torelló, Maria Rifà, Art Floral, Fàtima Itxí, Informàtica Sitjà, Reyes, a Carnisseria Plans Cribellers, Maria Sorribes, Carnisseria Fusimanya, Benito, Bar Marina, Sandra Sánchez, Farmàcia Prat, Isabel Ruiz, Josep Vasco, fotògraf, Fina Baena, Joieria Codina, Mercè Vergés, Perruqueria Maido, Neus Roma, Modes i Complements Portús, Marta Soy, Ràdio Comella, Neus Oms, Llibreria Papereria Xicoi, Antònia Nadeu, Pastisseria Serra, Joan González, Calçat Ginebra, Alicia Canadell, Bar Camp Pieig, Eva Vigues, El Cucut, Solanes, Raquel Sala i Joan Federòptics Francolí. Bé, doncs fins aquí el nostre sorteig de la campanya del 2013. Moltes felicitats a tots els premiats. I ara ens anem a Ràdio Ona, que ens estan esperant per donar a conèixer tots els guanyadors. Gràcies.